Bé, nosaltres farem una abstenció inicial en perspectiva de fer al·legacions, no tant de qüestions concretes, però també de l'essència mateixa. No? Nosaltres, no és la primera ocasió que ho diem, les ordenances ens sembla que venen a suplir i normativitzar l'espai comú que sempre ha estat regit de la vida en conjunt per la capacitat de negociar la coexistència. Ens sembla que normativitzar normativitzat tants aspectes de la vida col·lectiva al final ens incapacita tots per la capacitat pròpia de negociar doncs, aquesta coexistència en conjunt. No? Hi ha alguns elements que sempre nosaltres ens hem mostrat diametralment no en contra, però sí en desacord, com és el tema dels limitadors acústics per la llosa que suposen per les entitats i en el cas que les entitats no ho paguin, que se'ls subministri des de l'Ajuntament per la llosa econòmica que significa per l'Ajuntament. Hi ha qüestions que també ens agradaria doncs, que quedessin reflectides, com per exemple què significa posar els limitadors a totes les activitats culturals des de l'Ajuntament. Entenc que serà un cost bastant elevat. També doncs, saludem la mediació, però en tot cas sense oblidar que el pacte per la nit havia de ser el lloc des d'on i des d'on s'havia de fer i d'on s'havien d'arribar aquest tipus d'acords. No? Diguéssim que un cop s'ha arribat a la conclusió que amb la capacitat de la coexistència diguéssim espontània no n'hi ha prou i s'ha normativitzat, almenys s'ha de partir del màxim nivell de consensos possibles. Farem una abstenció inicial i farem al·legacions algunes de transversals i algunes de particulars.